Benvinguts i benvingudes a les notícies TV2. Avui al matí la Fundació La Caixa ha organitzat activitats al Casal de la Mina. L'Ajuntament de Montcada i Reixac ha signat un conveni de col·laboració per tal que la Fundació La Caixa desenvolupi activitats al Casal de la Gent Gran. Aquest conveni s'ha fet per impulsar un estil de vida actiu, el benestar d'aquest sector de població i prevenir situacions de risc. Montcada demana el soterrament de la via del tren. El dia 24 d'abril, els ciutadans de Montcada van sortir-se als carrers de manera massiva per demanar la construcció de soterrani i van sortir per grups perquè cada dia hi ha més morts. La gent diu que també hi ha molts nens que passen les vies per anar al parc i manifesten que viuen afectats per la contaminació sonora i ha presentat una queixa a l'Ajuntament, però encara no hi ha rebut cap resposta. Aquest matí a Montcada i Reixac s'han produït alguns problemes. Els passatgers han trencat algunes finestres del tren Rodalies. Aquest matí a Montcada i Reixac s'ha avariat el tren en direcció Girona per problemes mecànics des de les 12 del migdia fins a les 3 de la tarda. Molta gent s'ha enfadat i ha trencat una finestra del tren i la policia ha arribat per posar-hi ordre. Minuts més tard, els passatgers han estat portats en bus fins al seu destí. A les persones que han fet malbé el tren els han posat multes de 100 euros a cadascun d'ells. Tenim una notícia d'última hora. 2 ferits de l'atracament d'una oficina bancària. Aquest matí, a 8:45, a la sucursal del Banc Popular del carrer Major de la població de Montcada i Reixac, han entrat 3 nois encaputxats amb pistoles i han ferit 2 treballadors del banc. Els Mossos han arribat 15 minuts després de l'avís. S'estima que els atracadors s'han emportat 10.000 euros. Els ferits es recuperen a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Això és tot. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà. Fins demà.